vaig tenir la gran gràcia de Déu eh, de conviure amb Don Álvaro 12 anys, des de 1982 fins que va, fins que va morir, treballant, ajudant-lo en la tasca de, de dirigir les labors apostòliques de, de l'obra eh, a, a tot el món, més que en el meu cas, ajudant-lo més en la qüestió de les labors apostòliques dirigides a, a, a la gent jove mitjans dels 80, recordo com en aquella època ens, va, ens parlava molt més d'aquesta la necessitat de treballar molt més i d'impulsar les labors apostòliques amb, amb més clar i direct benefici això, amb, amb la gent més necessitada no? i d'impulsar centres de formació professional del nivell més, més, elemental, més baix, per gent que no tenia cap mena, cap mena d'educació. I eh, també recordo que ens, va, ens parlava força en aquella època de les escoles de negocis, com aquesta, com ara estic a l'Iese. Perquè recordo eh, un dia que ens va explicar que amb una, anat a trobar un contra que havia tingut amb, amb en Joan Pau II, i on em sembla que Don Álvaro en aquella època doncs, li havia parlat, li estava parlant molt de, en aquella entrevista, doncs, li va parlar molt d'entusiasme de l'apostolat de l'apostolat de l'Opus de Dei que s'havia començat en alguns països de l'est asiàtic i com des de Hong Kong i des de... Doncs, ja s'estaven fent doncs, alguns viatges a, a, la Xina no? i recordo que se'ns va dir però diu, el, el, el Sant Pare eh, el que ell m'ha dit, o el que ell m'ha parlat és de la tasca que les persones de l'obra que estan treballant en aquestes escoles de negocis, en aquests centres de formació d'empresaris i de directius, que sap doncs, que, que, que gent de l'Opus Dei ha posat en marxa en uns quants països del món, a l'IEC a Barcelona, i, i sobretot n'hi havia en aquells moments ja alguns, alguns països de Latinoamèrica, com la formació d'aquests directius i empresaris impregnada de visió cristiana i amb doctrina social de l'Església pot representar realment un canvi molt important per a aquests països. sembla que era l'any 92, que un dia em va cridar i em va parlar, aquí tinc que fer una mica de, de, de història i de contexte, em va parlar d'una persona de l'obra, un dels primers italians de l'obra, el professor Umberto Farri. Ell havia creat, en bona part també per suggerència de, de Sant Josep Maria, havia creat als anys mitjans, als anys 60, un institut que es deia i es diu Ico Instituto per la Cooperació Universitària a Itàlia, basat a Roma un institut que tenia com objectiu, l'activitat la, la, de l'institut era promoure eh, cooperació entre sobretot les institucions universitàries europees amb, amb, els, amb els països en vies de desenvolupament. I el que em va dir Don Álvaro en aquell moment va ser mira, eh, l'Humberto m'ha parlat i m'ha dit que havia pensat que tu podries anar a treballar amb ell. M'ho he pensat i encara que, en fi, de que perdré la teva, la teva col·laboració, eh, amb això també un exemple com donar Álvaro era que et feia sempre sentir-te sentir important, eh? i en aquests moments em va dir, perdre la teva col·laboració, però eh, em sembla que, que ho podries fer molt bé, em eh, va començar a parlar quina feina tan bonica ajudar aquests països, eh, aquesta idea que va tenir Sant Josep Maria, i que aquest i que aquesta persona, aquest fill meu, Humberto, fa arribar amb tota la seva iniciativa i amb gran llibertat, però amb gran empenta, eh? i això ha crescut força. Sé que a tu t'agraden també aquestes coses, t'agrada molt tot el internacional, i bueno, em sembla bé, i jo li he dit que sàpigues que li he dit a l'Humberto el, que, que, que ell t'ho pot proposar, i si tu vols pots anar a treballar amb ell que sàpigues que si li dius que sí, a mi m'agradarà molt. si sí, no, em va deixar tota la, tota la llibertat del món, però em va, em va animar. I la força amb la que em va parlar eh, d'aquesta activitat de, dedicar-se dedicar-se de dedicar a totes les persones més, més necessitades i dels països eh, més necessitats. No? La veritat és que em va, em va fer molta il·lusió i vaig, als pocs mesos vaig començar a treballar amb aquesta, amb aquesta activitat. Manuel Álvaro era una persona bona eh? I, i carinyosa i que, i, que, i que ho demostrava i que ho demostrava amb les coses petites i més normals del món. No? El primer dia que me vaig anar eh, que vaig començar aquesta nova feina en mitja de matí eh, d'una trucada la, la, la secretària em passa una i em diu eh, que, que don Álvaro, el pare com li diem eh, a l'hora vol, parlar amb, vol parlar amb tu i es posa el telèfon i em diu, Albert, com va el primer dia de feina nova? Estàs content? Va tot bé? No, no, no volia res més, només saber, eh, només saber com estaves. Era una persona que estimava, una persona que estimava, que estimava els de més i com vivies en Don Álvaro et senties estimat, et senties, et senties eh, ajudat. Eh? et senties comprès, et senties mm, exigit també, notaves la confiança que esperava, que esperava uh, més de tu i sentia sobretot el que, el que et transmetia és que notaves que, aquesta, aquest carinyo, aquest amor que tenia per, per les persones era fruit del gran amor a Déu que tenia. Aquest amor a Déu que tenia, que era fruit o em sembla, o, o d'aquest sentir-se estimat per Déu. Recordo un comentari, eh, poc després de, de, de la mort de Don Álvaro, d'haver-li sentit a, a un cardenal, un cardenal que havia conegut força Don Álvaro, l'havia tractat molt, eh? i el comentari que va fer Don Álvaro és potser la persona que jo he conegut que vivia més convenciment eh? A més d'això de, de, de l'amor de Déu de, de l'amor de Déu pare de la part ja, eh? i que disfrutava en aquest convenciment no? crec que és una una, una, una descripció molt, molt, molt encertada de, de, de com era Don Álvar no? Que, en una tertúlia algú un, un li va preguntar d'aquí uns pocs dies farà, farà 80 anys quin ha sigut el, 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 moment més feliç de la seva vida o el que l'ha fet més feliç a la seva vida. Don Álvaro es, es va quedar així sumen parat. aquestes preguntes així una mica teòriques i en plan maximalista no, no, li agradaven gaire, no, era, no, era, no, era, molt... Era, era molt pràctic, era molt mm, el que toca ara, això, viure, viure el moment. Però en aquell moment recordo el que em va contestar, em va contestar i fill meu, no sé, que estàs... Ara, el que puc dir és que sóc immensament feliç, que sóc feliç cada dia quan rebo Nostra Senyora la Comunió. I cada vegada que em i li demano perdó a Nostre Senyor en la confessió, i sé que em perdona. Bé, crec que això retrata molt bé Don Álvaro, no? Això, vivia feliç, vivia feliç en aquest món, en aquest mar, de sentir-se estimat per Déu. Amb 12 anys eh, de, de convivència amb ell, Alba, em coneixia molt bé també, eh, coneixia també molt bé les coses que no, que no feia bé o que no faig bé o que tinc o en eh, les que puc clarament eh, millorar, o sigui que li demano li demano ajuda per la meva, sí, per la meva lluita personal eh, per millorar per millorar la meva vida personal, la meva, la meva vida en relació de més també, i eh, li demano, li encomano també necessitats que veig en altres persones, familiars o d'amistat o, de, o de feina.